internacionalitza el procés en dues llengües tan aimades i tan meravelloses com l'euskera i l'anglès, podem veure que en euskera sí es diu bye. Per tant, sí és bye, bye! Hi ha el somni del xiquet que dorm al braç, la mare que li dona de mamà, el vell que just baixava a comprar el pa, que s'ha trobat la via i s'hi ha quedat. El jove en tot a guanyar i res a perdre per cridar independència. La xarxa li pega per ballar, seguint la batuta d'aquest ballar. I aquella entera d'ella que ho sap tot, que veu mirar del pa que de la sort. I després diran que si no serem quatre gats, tot un poble clamen per la llibertat, i al diari tots són containers cremats. Que vulgui jugar s'ha de fer la mà, que vulgui jugar s'ha de fer la mà, que vulgui lluitar s'ha de fer la mà, tots junts, tots junts. Hi ha pancartes, cançons, escrits i balls, sardanes, castellers, dracs i taulls. El clímax energètic i senzill, quan se posa d'acord tota la gent. I després diran que si només eren quatre gats, tot un poble clamen per la llibertat, i al diari tots són containers cremats. Tots junts, ben junts, mai res no ens podrà tòrcer si estem junts. Tots junts. Que vulgui jugar s'ha de fer la mà, que vulgui jugar s'ha de fer la mà, que vulgui lluitar s'ha de fer la mà, tots junts. Que vulgui jugar, que vulgui lluitar, que vulgui jugar s'ha de fer la mà, que vulgui lluitar s'ha de fer la mà, tots junts. I per tant nosaltres, persones agraïdes, sempre, cada dia donem les gràcies a aquesta fàbrica d'independentistes, que la nostra aspiració legítima és que tots aquests demòcrates tinguin l'oportunitat de votar i tinguin l'oportunitat de votar també per la independència del nostre país. I no podíem renunciar-hi de cap manera. No podíem renunciar de cap manera que a la pregunta tinguéssim l'oportunitat de votar sí o no a l'estat independent, a la Catalunya independent, perquè si renunciàvem ara era molt difícil recuperar aquesta oportunitat. Estic convençut que la pregunta que tenim, això no és habitual que un líder polític ho digui, estic convençut que la pregunta que tenim és millor, molt millor, fins i tot que la que nosaltres proposàvem.
força extraordinària. Som l'orgull i l'esperança de la pàtria. Som l'orgull perquè en som l'esperança i som l'esperança perquè un dia serem l'orgull d'aquells que han sabut donar l'oportunitat als seus conciutadans de decidir el seu futur. Guanyarem!